L'impacte econòmic que produeix el circuit està per sobre els milions anuals. Bueno, doncs aquí estem. Molt bon matí a tothom. Doncs efectivament, Cesc, estem amb en Josep Lluís Santamaria, que, escolta, vam disfrutar d'una gran entrevista a finals del mes de novembre amb el Rallycross i ja ens has explicat moltes coses a la Fórmula 1. Si et sembla, fem una mica cronològic, perquè t'he dit, parlarem de quatre temes, 24 hores d'aquí de Catalunya, Fórmula 1, MotoGP, tot així més ràpidament. I, primer de tot, les instal·lacions del circuit, no? L'obra que hi ha hagut al circuit de 22 a 23. Explica'ns una mica perquè ha suposat un gran canvi. Sí, l'última vegada que ens vam veure estàvem parlant de lo que faríem. No? Exacte. Sí, sí. I ara realment ja es pot veure tot el que hem fet, està fet en aquell període que està fet, es pot tocar, no? Que sí, és sí, el que deia. Sí. I que ha sigut amb un temps rècord, no? Perquè sí, tenim poc temps per tirar endavant totes aquestes feines. I la veritat és que s'ha actuat molt aquest any també amb el que és la zona dels espectadors. No? Hem remodelat i hem fet una ampliació de lo que és les zones d'ombra, hem fet millores en tots els serveis, en els banys. Després ens hem connectat a la xarxa d'aigua potable i aquests serveis també tenien la possibilitat amb les fonts externes de poder omplir d'aigua potable. Després hem treballat amb temes de seguretat, no? Com és normal, aquest any una de l'actuació principal en tema de seguretat ha sigut final de recta, que s'ha fet una ampliació de l'escapatòria amb gairebé 40 metres. Això implica que el mur... Menjat fora del circuit. No? El mur l'hem passat 40 metres enrere, tots els vials i tot això els hem hagut de mantenir i estem al límit de lo que és la propietat del circuit. No? S'ha guanyat molt, molt en seguretat aquí i després, amb l'estudi que havíem fet en el 2022 referent a la possibilitat d'eliminar o passar sense fer servir la xicana de les curves 14-15, doncs, bueno, hem col·locat allà unes barreres de protecció, unes Tecpro, que són absorbents i d'energia, i això al final el que ens ha permès ha sigut homologar el traçat amb i sense xicant, tant el nacional com el Gran Premi. A més, a l'entrada a la curva de l'última curva del circuit també hem afegit aquestes proteccions i a més hem treballat també amb el que és la valla de protecció de FIA, aquestes que són de 3 metres i mig d'alçada, per protegir qualsevol projecció que pogués anar cap a les zones de públic. A la recta inclòs, no? M'ha semblat també que les veu canviar. No sé. La recta, tot el que és el pit lane, ho vam canviar en el 2022. Aquest 2023 hem fet l'entrada a la recta i hem fet la sortida del pit lane, també per protegir els nous espais que hem creat d'hospitalitat. Un element significatiu, si l'any passat teníem el nou podi, aquest sí, any tenim el nou marcador. No? Un marcador... Ostres, espectacular! Sí, que és molt més versàtil. No? O sigui, ens dona l'opció de poder veure la classificació sencera. No? Abans teníem 10... D'analògic a digital. Sí, sí. Abans teníem 10 posicions fixes, ara ens permet fixar les 3 primeres i fer un scroll de forma que tothom pugui sortir en el marcador. A més, tenim la retransmissió en directe i la publicitat, que també és variable, és un nou element icònic de lo que no només, diguéssim, us heu centrat aquest 22 a 23 circuit propi, diguéssim, interessat, sinó l'espectador, sí, jo crec que ho han notat. La Fórmula 1, explica'ns una mica, primer, espectadors, com creus que és la valoració dels espectadors, com ho has vist tu, perquè tota aquesta feina, sí, penso que ve per molt... les crítiques que van haver sí, l'any passat. L'any passat no ens va acompanyar la climatologia, cert, una climatologia, una temperatura molt elevada que fa pues, bueno, ens va posar a prova tots i era molt difícil treballar en aquelles condicions. Sí que és cert que vam aprendre d'allò i aquest any
els espectadors tenien moltíssimes zones d'ombra, no? No només les tribunes cobertes que havíem millorat i havíem ampliat, sinó també amb les zones de trànsit o les zones de restauració que vam fer unes grans jaimes també on poguessin estar en millors condicions. A més, també havíem fet algunes zones d'aigua pulveritzada per poder refrescar una mica l'ambient. Són temes que bueno, doncs mai havíem tingut aquelles temperatures per sobre dels 40 graus continus. Sí, no? I bueno, aquest any... I el mes de maig, que aquest any era el mes de juny a sobre. Vull dir... Això era el maig, és veritat, l'any passat. No? I aquest any ens ha acompanyat la climatologia, ha sigut una mica més suau, fet calor també, però no amb les característiques. Hi havia amenaça de pluja i tot. Bueno, sí, dissabte, sí, al final ens va faltar allò, pluja a les 10 últimes voltes, no? Per donar-li una mica més d'emoció. Bueno, sembla que aquest traçat, al final Catalunya, potser també penso jo, per benefici de que no hi ha el Gran Premi de França, també penso que és que és com el Gran Premi de Catalunya, d'Espanya i de França també, inclús, perquè ve molta gent. Sí, aquest any ha sigut el primer que no han fet o que no faran Fórmula 1, i això també al sud de França i doncs, notat, també ha vingut personal. No? També la comoditat d'accés, no? O sigui, via autopista, que la tenim aquí a tocar, és la forma ràpida també d'arribar. El públic... Potser som molt autocrítics a Catalunya, els catalans, amb sempre el propi que tenim. Jo ho veig, perquè jo vaig por ahí, ja ho saps, i tu també has anat molt por ahí, i al final la gent costa que entengui que això és una instal·lació que té Fórmula 1, MotoGP, Superbikes, Le Mans, una de categories impressionants, i que hi ha un gran treball al darrere, no? I ens automatxaquem, no creus? Bueno, nosaltres, la nostra feina és catalans portar... i espanyols, La nostra feina és portar aquí les millors competicions, no? I no només competicions, sinó tot el que no es veu que sigui curses, no? Tenim 17 curses aquesta temporada, però a més tenim una sèrie d'equips que venen a entrenar, molts preparant aquestes curses, molts preparant altres campionats, i això és el que fa que l'any passat tinguéssim una ocupació del 89% dels dies. O sigui que això és una instal·lació... No hi ha gaire circuits que ho puguin dir, i menys a l'estat espanyol. I la veritat és que bueno, doncs estem apretant molt i bueno, doncs estem transformant també la instal·lació de forma que es puguin fer diferents coses al mateix temps. No? O sigui, que puguem tenir una pista ocupada, però alhora puguem estar fent esdeveniments amb els espais d'hospitalitat. Com el rallycross, no? Que hi havia el rallycross i exacte, hi havia la mobilitat. Però a més, amb els nous espais que hem generat aquí en l'edifici de boxes i el nou edifici que hem fet, que puguis tenir altres esdeveniments també alhora, no? El nou edifici que es va fer, que està a final de recta, jo sé, molts comentaris em van dir, què és això? Ningú s'ho esperava. Es pots explicar una mica què hi ha allà? Una mica també hem de sorprendre, no? No, es va sorprendre tothom. A més, jo vaig vindre unes setmanes abans i dic, què esteu muntant aquí? Entens res? Aquí hem muntat dos coses. Un edifici fixe, permanent, que és, bueno, es va començar a muntar, els primers pilars es van fer a finals de febrer i vam acabar la setmana de la Fórmula 1. Sí, sí. Només hem fet la primera planta i la terrassa. Ara estem acabant ja de desenvolupar el disseny de la segona planta. I bueno, doncs, al llarg d'aquest any ho tindrem finalitzat. Que és una extensió d'un edifici de boxes? No és extensió perquè estan separats, són dos edificis separats. Sí, vols dir, són dues coses diferents. Són dos edificis separats, de forma que podem manegar i podem treballar independentment. Que hem aprofitat la part inferior, la planta 0, com a pàrquing cobert, també, que és donar també un plus aquells esdeveniments que es puguin fer aquí. I a més també ens permet que un plan B, no? O sigui, si tenim programat un esdeveniment i canvia la climatologia, tenim allà un espai important en el qual podem fer activitats a cobert també, no? Cobert i ventilat. I l'altre edifici que hi ha a continuació és una iniciativa privada també, amb la qual tenim allà un espai de
d'hospitalitat, en el qual hi ha hagut molt moviment també i molt esdeveniment musical durant el Gran Premi i els altres i grans premis ara quan vingui també hi haurà activacions d'aquestes, que el que intentem és donar-li un altre caire. Aprofitar el circuit per tot i per tothom, diguéssim, no? Correcte. Parlem 24 hores de Catalunya en motociclisme. Ha sigut una setmana una mica tràgica, hem de dir, en Ramon Folc, que traspassarà el dimecres, si no recordo, aquesta setmana. Hi ha hagut l'homenatge de Ramon Torres. Ahir, malauradament, vam rebre la notícia del Ramon Folc. Jo el que he vist, almenys a nivell, parlo del nivell de pilots, no? Aquesta setmana hi ha molta caiguda, però només ha anat un al Medical Center. Això, diu, ostres, Circuit de Catalunya sembla que per fi és segur amb les motos després de 10 anys de la mort del Salom. Hem de ser molt conscients de que el motoresport, com deien, és un esport de risc. Sí. No? Moltes vegades no ho valorem, o la gent, el públic, no valora el risc que estan corrent aquests pilots, no? Tothom. No? És que és espectacular. Estan anant per sobre de 200 km per hora, tocant els 300 km per hora, aquestes motos. Sí, els Endurance. MotoGP deuen estar sobre 360 a final de recta. Sí. Fórmula 1, por ahí, també, no? Em sembla que és senzill que qualsevol pot agafar un cotxe d'aquests o una moto d'aquestes i anar a aquestes velocitats. Nosaltres, per això, una de les coses que treballem molt amb les federacions i amb els seus departaments de seguretat i amb els promotors, amb Dorna i amb Fórmula 1, és el tema de seguretat. Seguretat pels pilots i, a més, també pel públic, no? Perquè aquest any va haver-hi un incident en un circuit en el qual un cotxe va acabar sobre d'una tribuna. Bueno, o a Indianàpolis, que va haver un pneumàtic, increïblement, va sortir volant, per sort no va tocar ningú, però clar. El tema dels pneumàtics ja fa anys que es va començar a treballar per evitar que els pneumàtics sortissin projectats, perquè abans era habitual, sortia, anava donant voltes, la roda, tocava, botava i sortia cap en l'aire, no? Doncs tot això, tots els departaments de seguretat de les federacions, les comissions de circuit, el que estem és treballant, i la importància que té és aquests circuits permanents, no? Que tenim unes millores en temes de seguretat que altres circuits urbans no les tenen, no? Nosaltres tenim aquestes escapatòries, bé siguin asfaltades, bé siguin amb grava, línies de protecció amb barreres, Tecpro, i després, bueno, pues, tot això influeix molt. Es nota. A 6 circuits urbans, deixa'm preguntar-te, ja sé que no t'ho havia comentat, tema Madrid, que es comenta molt, que s'ha de dir el circuit, que té contracte fins al 2026, si no recordo malament. Ens pots dir alguna cosa, o transmetre seguretat, o què hi ha de veritat realment? No podem dir res més del que hem llegit als mitjans. Només saps el de la premsa. El que surt a la premsa, no? Que si era Molina Tajuña, que si era el Jarama, sí, que si ara IFEMA, sí. Que un hotel si nou Pinto, i no sé què. Bueno, ja ha anat sortint molta informació al llarg dels anys. Són projectes, entenc. No? I com dèiem abans, tot el que hi ha aquí es veu i està, és real i existeix, no? Igual que tots els projectes que tenim pels propers anys. O sigui, no hem acabat. No. O sigui, ara, aquesta setmana, ja hem adjudicat el que és la coberta de la tribuna principal amb plaques solars. Ostres! És a dir, que esperem que en pocs mesos ja comencem a tenir ja sí, la coberta. Ho tindrem. Bueno, si no està acabat, estarà ja començada la instal·lació. Clar, és que ara el juliol, l'agost, clar. Bueno, però nosaltres aprofitem aquests períodes que hi ha menys activitat a la pista perquè la gent pugui treballar també de forma segura i tranquil·la. No? Aquí, el que dèiem abans, 89% dels dies amb ocupació, hem de buscar forats en els quals, doncs, si hem de col·locar una grua a la pista per poder pujar, doncs que es pugui fer amb tota la seguretat. Costa veure circuits, no?, que facin el pas, no?, que el que dèiem, el Circuit de Catalunya ho fa, els papes a comerciants l'any passat ho va fer i aquesta setmana va passar el que va passar,
Però no ens desviem del tema. Seguim amb motos. MotoGP, quina és la previsió d'espectadors? Perquè clar, Fórmula 1 venim de 125.000 el diumenge, crec que va ser, o alguna cosa així. En total, els 3 dies vam estar tocant els 280.000. Espectadors. Bueno, increïble. Assistència total. Assistència total. No? Però MotoGP, igual que estarem, jo crec que millorarem l'any passat, però la xifra estarà per sota de... Però MotoGP, també l'aficionat de MotoGP és un aficionat que és molt dels últims dies, no? Les últimes setmanes. Llavors ara hem començat... Quan comprava entrada... Ara hem començat a fer les campanyes més intenses. Esteu sentint les punyes sí. A la ràdio i de als fet, mitjans. De fet, per vindre aquí gratis, si compres MotoGP, podries... Exacte. Bueno, encara pot. Sí, era una de les coses que volíem lligar, no? I, bueno, doncs, MotoGP, el campionat, també potser afecta, no? Amb dues curses aquest any. Sí, cert. O sigui, també és un canvi, no? O sigui, amb la mateixa entrada tens possibilitat dissabte i diumenge, no? De veure dues curses. Ens falta que en Marc es corri o que estigui per guanyar, potser, bueno, esperem, no? Això esperem, ajuda molt, no? Esperem perquè que estigui bé. L'any passat ja no va poder córrer aquí, però esperem que ell estigui bé i que s'incorpori quan ell estigui bé. La veritat és que moltes vegades el que tenim és pressa perquè que torni, sí. Però hem de ser conscients de que per ell la seva salut és el primer, també, ha de ser el primer. Bueno, ja ho hem vist aquesta setmana, vull dir, és que no... Ahir ho vam veure, vull dir, la vida dels pilots, la salut dels pilots, és el primer, encara que costi, no?, per l'espectacle, perquè tenim molts espectacles, no? Veig a Fórmula 1, per exemple, a mi em fascina, ja ho dic, i la gent ho sap, Las Vegas, aquest any, no? Sí. Jo he vist que diuen que tindran el doble d'ingressos. Aquí hi ha hagut un equip guanyador, eh, veig? Hi ha algú que està passant molt bé, ara. Aquí sota ha guanyat la categoria, crec que és el Martí Motos, després ho confirmarem i anirà cap avall, però està just aquí sota. Diuen que poden duplicar els ingressos a Super Bowl, el Gran Premi de Las Vegas sol, amb un sistema d'entrada, és el que han dit, eh? Un sistema de venda d'entrades molt més car. Clar, a l'hora de gestionar ingressos, aquí el circuit és un altre estil, no? Els esports als Estats Units és un altre concepte, és un gran espectacle i hem d'aprendre molt, hem d'aprendre a gestionar. És diferent. Sí, totalment. O sigui, en allà doncs, les famílies estan moltes hores, però és un entreteniment des del minut zero, no? O pràcticament des de que compren ja l'entrada ja comença aquell entreteniment. Hem d'aprendre d'això. Jo crec que Las Vegas, siguent organitzat pels propis promotors, també serà un espectacle i veure com funcionen realment. Els americans ho fan tot a lo grande. És que és espectacular. I allà a Las Vegas serà, jo crec que, un avanç. És bo, no?, per la Fórmula 1, per l'aficionat també català, no?, que hi hagi coses així, no? Sí, sí. El que passa és que hem d'anar pas a pas. Nosaltres hem d'aprendre a transformar-nos, no? Aquest any ja... I és ben diferent. Nosaltres no tenim aquest... Tenim un camp turístic, però clar, el circuit està en Montmeló, no tenim al mig de Barcelona, clar. Vull dir, no, però... Per això, aquest any que hem fet la segona edició del Village a Barcelona, sí. Aquest any ja amb implicació de Fórmula 1, s'han passat més de 60.000 persones. Teniu pensat fer-ho per MotoGP, també? MotoGP, el problema que tenim és que és agost, la setmana abans està una mica... Sí que farem algun acte a la ciutat, però ja estem treballant també en fer coses diferents, també dins de lo que és el cap de setmana de MotoGP. No? Llavors, entra molt aquí el que és l'entreteniment. Aquest any ja vam tenir actuacions en el podi, actuacions a l'escenari de darrere de la tribuna, la fanzone. Doncs, bueno, amb MotoGP hem d'estar treballant tot això i hem d'evolucionar-lo també. I aquesta setmana també ha sigut moguda pel circuit, he vist conseller delegat, no s'ha signat conseller delegat. Sí. Circuit. Explica'ns una mica què significa això i també per tu, si et facilita la feina o... És una visió estratègica, entenc, de la Generalitat, no? Sí, sí, sí. De fet, és una aposta clara i amb això es demostra que el govern
de Catalunya aposta per aquesta instal·lació i pels productes que tenim aquí, i que ha estat totalment implicat amb el pla estratègic, no? Amb el pla estratègic l'impacte econòmic que hi ha, no? L'impacte econòmic que produeix el circuit està per sobre els 450 milions anuals. Si fa 10 anys deien 200. 270 seria el que impacta la Fórmula 1 només. Vale? Uau! Sí, carai, però sí que hem pujat això i, sí, post-pandèmia, ara ja tenim dades del 2022, l'impacte aquest ha sigut molt, molt important. No? Això implica doncs, recaptació d'impostos, implica ocupació, llocs de treball, implica ocupació hotelera, restauració... Sí, és això el que fa important. La gent no se n'adona, però jo, per exemple, el dia del Gran Premi de Fórmula 1 vaig tornar de Dinamarca i al costat tenia un espectador que venia aquí el diumenge però que ja tenia amics aquí i tenia el grup de Fórmula 1 Catalunya i estaven a Barcelona fent tapes, no sé, crec que la gent no se n'adona. No se n'adona. Estem a 25 quilòmetres de la ciutat. O sigui, I el tren, al final és connexió amb el tren, el transport públic ha funcionat molt bé aquest any. Hem millorat també l'experiència de l'any passat. Hem dotat de més convois, més grans. Els autobusos també han fet molta feina. I és un dels punts que volem treballar. També per reduir l'impacte que produïm amb el trànsit. És el gran problema del circuit pels grans esdeveniments, potser. És el gran problema de tots els circuits. Bueno, del Vallès, inclús, m'atreveixo a dir. Però en el Vallès, els que treballem aquí ho veiem cada dia, no? Perquè cada dia hi ha cua. Hi ha dies que dius, no ho entenc i avui hi ha arribat bé. Hi ha altres dies que trigues molt més perquè hi ha col·lapses. Sí. O sigui, hi ha un petit accident ja. I això no depèn de vosaltres, clar. I el fet de que l'autopista doncs, ja no sigui de pagament. Es nota molt ara a les entrades a Barcelona per les tardes. Sí, sí. No? Perquè abans anaves fluid jo i ara... Jo que vaig a l'aeroport ho noto ara moltíssim. Ara ja... Llavors, estem treballant amb els equips de trànsit i amb especialistes per millorar i buscar la millor solució, perquè el que hem de ser conscients és que no podem impactar negativament també amb aquells que van a treballar, en aquells que no venen a la Fórmula 1, que se'n van a passar el cap de setmana fora. Sí. Ells també tenen el seu dret d'utilitzar les vies. Això ja és més complicat. No és una exclusivitat nostra. De totes les vies han d'estar lliures per venir aquí. Clar, no? Però ja saps que el fan de Fórmula 1 i el de MotoGP vol el que vol, quan ho vol i quan toca. Però hem de canviar també el xip. Hem de dir, si tenim un transport públic que funciona, potenciem-lo, fem-lo servir. Costarà això. Però, bueno, Déu-n'hi-do la gent que està venint amb transport públic, no? Hem de millorar també la connexió d'aquells que van caminant de l'estació aquí. Els hem de protegir, també. Els hem de separar del que és el trànsit de vehicles per evitar qualsevol tipus d'accident. No? O sigui, el que parlem és seguretat aquí, però també ens aboquem a tot el que es produeix a l'entorn. No? O sigui... Josep Lluís, sé que tens una agenda molt plena sempre. Gràcies, perquè sempre que xerrem, perquè és xerrada, ens extenem. No hi ha límits, no? O sigui, al final això demostra que estem còmodes i que podem explicar les coses. No? Jo ja t'ho vaig dir, no? I aquí ho faig públic, si no ho vaig dir l'altra vegada, que fa gust treballar amb algú obert com vosaltres. Jo no conec el nivell de conseller delegat. Sé que hi és i l'he vist en algun esdeveniment, però dona gust algú com tu amb aquesta visió de circuit. I jo quan veig comentaris, per exemple, jo vaig tenir la iniciativa no, de fer això, no, de fer aquest directe, no, perquè veig que els equips ho demanaven, no, i que potser circuit no podia fer, però nosaltres potser sí, no, i estem col·laborant i ho estem fent. No. Al final penso que esteu molt oberts a tot i que costa veure, per tant, perquè aquí pues mira, obrim una mica... Que la gent ho vegi. Nosaltres, la nostra filosofia és ajudar a tothom. I quan dic tothom, implica els mitjans, implica els equips, implica els pilots. Si estan bé els equips, però som conscients que cadascú té un paper aquí i ens hem d'ajudar tots. No? I per això, per molt gran o molt petit que sigui el mitjà, l'hem d'atendre. I aquesta és la nostra idea. A vegades ens costa una mica més de trobar el moment, no? Però...
Nosaltres som petits, però som molt concrets, ja ho saps, és molt específic i la nostra plataforma de tornar a regrupar una altra vegada, que és amb el motorsport català, costa, hi ha un poc de resposta més, però bueno, el circuit ens esteu ajudant en aquest sentit, així que moltes gràcies. Continuarem així. Tornem connexió, Francesc, explica'ns una mica com està la carrera, perquè hi ha hagut celebracions, crec que hi ha victòria, hi ha diverses categories.